Sabeu què és Sonder? Cadascú vivint una vida tan viscuda com la teua. Passen de forma invisible al teu voltant, tenint el pes acumulat de les seues pròpies ambicions, amics, rutines, errors, preocupacions, triomfs i locura heretada. L'acció més mínima pot fer que tota la teva vida canvi. Quan la teva vida passa a la següent escena, envoltada per un núvol d'història, per a ells és només un parpellets. Passa tan ràpid com l'aleteix d'un pardal. Ens tortura. Volem que s'aturi. Volem que acceleri. Creus poder controlar-ho? Vius en un futur inexistent i et quedes estancat en el passat. No eres conscient de què corre. Escabusat en problemes que ocupen la teua ment de ser humà imperfecte. I un dia mires enrere i et preguntes què diria el teu jo del passat. Què pensaries? Fins on has arribat? Estàs conforme amb les decisions que has pres? De pronto, mires darrere i tot ha canviat. Et poses a pensar en el transcurs de les coses i et planteges si existeix un tal destí o es tracta d'una casualitat que, sorprenentment, ha aconseguit unir-ho tot. Canvis, créixer, temps. Qui no ha tingut por a aquestes tres irrefrenables paraules? Ja siga per un destí o per la seqüència d'accions aleatòries que creen cada història, sempre hi haurà moments que beneficiaran uns i perjudicaran uns altres. És la consciència de la mort el que et fa valorar la vida.